Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Els propers 24 i 27 de novembre tenen lloc els famosos Black Friday i el Cyber Monday, unes jornades doncs, de descomptes tant a internet com també a les botigues físiques, les presencials. En aquestes dates de tants de descomptes i de tantes ofertes s'ha popularitzat a més arreu del món i han esdevingut dates comercials molt destacades que també estan ja assentades a casa nostra. Avui, com que molts consumidors doncs, aprofiteu aquestes jornades de descomptes per comprar allò que necessiteu o per avançar-vos a les compres de Nadal, doncs volem demanar consell sobre aquest tipus de venda saludant a la Carme Torres, que és, com sabeu, de l'Agència Catalana de Consum. Molt bones, benvinguda. Hola, bones, gràcies. Doncs tenint en compte, no, Carme, aquestes dates de consumisme, a veure, ja comencem a veure doncs, anuncis, ofertes, publicitat, sobretot dirigint-nos ja el Black Friday, que també és una bona ocasió, sí, per recordar quins requisits doncs, hem de tindre en compte en quant a aquests inputs de publicitat. Exacte. Com molt bé dius, s'ha popularitzat moltíssim el Black Friday, que fins fa uns anys era una cosa molt residual, que sentíem a dir d'Estats Units, i ara ja està totalment implantat aquí, i pràcticament tots els sectors fan publicitat i fan descomptes. Què hem de tenir en compte d'aquesta publicitat? Doncs el primer, que la publicitat, evidentment, no pot ser enganyosa, no ens pot portar engany, no pot ser confosa, no pot ser que veiem un anunci i allò no tinguem clar exactament què és i que després ens trobem alguna sorpresa quan anem a la botiga. Per tant, si detectem alguna pràctica de publicitat que pensem que pot ser enganyosa, doncs ho podem denunciar a l'Agència Catalana del Consum i la inspecció s'ocuparà doncs, de fer les gestions que siguin per veure si realment és així. També una altra cosa, que la publicitat és vinculant, és a dir, que si en un anunci, una oferta, ens diuen una cosa o que un producte té unes característiques, després no ens poden dir, no, és que allò era un anunci, no en fessis cas. No, si ens ho diu a l'anunci ho podem exigir. Per tant, la publicitat és vinculant i si no ens ofereixen allò que ens han anunciat, en aquest cas el que podem presentar és una reclamació a l'organisme de consum que ens correspongui i farem una mediació a veure si ho podem arreglar i si no també una denúncia. Per tant, que no hi hagi publicitat enganyosa, tinguem clar que la publicitat és vinculant, també que la publicitat, en el cas, per exemple, que sigui una oferta, ens ha d'informar de totes les característiques d'aquell producte, hem de tenir clar quin és el preu, hem de tenir clar quines característiques són, si n'hi ha diversos, doncs a diferència de qualitat, etc. També parlant del preu, molt important que el preu inclogui tots els impostos. No és correcte això que abans es veia més, però encara ens ho trobem alguna vegada, això que hi posa preu sense IVA. Els preus que trobem a les ofertes i en general a qualsevol lloc sempre han d'incloure tots els impostos i en el cas d'aquests productes, per exemple, que podem comprar pel Black Friday, doncs l'IVA evidentment ha d'estar inclòs. Perquè si no, sí que és una sorpresa, veiem un preu i després resulta que és... És que això no permet als consumidors comparar, perquè si en una web, per exemple, veiem un preu en un anunci, en un altre, però resulta que un té l'IVA i l'altre no, doncs no és just ni és correcte. En el cas de que sí que ens interessi alguna oferta no? del Black Friday, que no significa que no siguin reals, que sí, s'ha d'aprofitar i tant. Quins consells podem tindre en compte? A què hem de parar atenció? Sí, doncs en primer lloc planificar una miqueta, perquè és molt fàcil en aquest moment que tenim tants inputs de publicitat que ens arriben pel correu electrònic, veiem anuncis per la televisió, anem a un centre comercial i veiem ofertes per tot arreu, és molt important que planifiquem una miqueta. Per exemple, una bona idea seria fer una llista. Si hem de comprar una sèrie de coses, no està malament el que dèiem, que ens esperem ara el Black Friday que queda molt poquet, o bé que avancem les compres del Nadal, per exemple, però no comprem coses que no necessitem. Per tant, planifiquem una miqueta, mirem què necessitem, què no, i això farà que el dia que anem a fer les compres no acabem comprant coses que no necessitem. Després també comparem. Sembla una cosa molt evident, però no és tan fàcil, sobretot en aquest moment que tenim tants inputs, el que dic. Anem a un centre comercial, veiem 50%, 60%, ens pot portar a pensar que allò és una gran oferta i potser ho trobaríem més bé de preu en un altre lloc, o pel mateix preu trobaríem un producte de més qualitat. Per tant, vigilem una mica això i aprofitem per comparar una mica. Idealment, el millor és comparar-ho abans, mirar una mica si ja volem comprar, exacte. Si hem de comprar un telèfon mòbil, per exemple, doncs ja fem una mica de seguiment unes setmanes abans i així en el moment en què veiem els descomptes del Black Friday tindrem clar si realment aquell descompte ens interessa o no, si és el model que volíem. I per la xarxa, sobretot, perquè això passa més per internet, si veiem una oferta que realment és escandalosament baixa, també que ens faci sospitar una miqueta.
que estic dient coses que semblen molt evidents, però on les trobem en el dia a dia de consum? Un producte que habitualment val 1.000 euros no en valdrà 100. És impossible, aquí hi ha alguna cosa que falla. Per tant, amb això podríem ser víctimes d'alguna estafa o bé potser alguna falsificació. Per tant, com a mínim, si veiem una cosa molt extrema, que ens faci sospitar una miqueta. Sí que a vegades en el dia a dia, per anar a empreses, doncs, que ja anem per anys, dedicant una mica de temps val la pena. Doncs... Exacte, sí, sí, i sobretot això, sospitar de coses una mica estranyes. I una altra cosa important també és que els productes han de tenir el doble preu. No pot ser que trobem, per exemple, pel Black Friday, doncs, tal producte, 150 euros. No? Hem de saber quant valia abans i hem de saber quin és el preu nou. El cas del preu nou no cal que sigui també l'import, també pot ser el percentatge. Vol dir, per exemple, podem ficar 100 euros, preu anterior, doncs 30% de descompte, 40%, o el preu modificat amb el descompte. Les dues maneres són correctes. Pensem que com a preu original s'entén el preu que ha tingut aquell producte en aquella botiga durant el mes anterior. Que això també dona a vegades molt de lloc a dubtes de si es pugen els preus just abans del Black Friday i tot això, que és un tema que sempre se'n parla cada any. I sobre aquest tema també pensem que des de l'Agència Catalana del Consum, des de la inspecció, que ja es va fer també en anys anteriors, tant prèviament com en els propis dies del Black Friday es fa un control per comprovar que no hi hagi incompliments sobre aquest tema. Hi ha un control i una revisió de... Sí, sí, exacte, perquè és una denúncia que ja anem sentint reiteradament des de fa anys, que realment en alguns casos és així, no tots, evidentment, i per tant és important que... Nosaltres com a organisme, com l'Agència Catalana del Consum, ho controlem i si algú detecta que ho denunciï, evidentment. Tot plegat, estem parlant tant a productes de botigues físiques com entenc, virtuals, no? Exacte, sí, sí, sí. Els consells que he donat una mica són generals pels dos tipus d'establiments. Sí que m'agradaria parlar d'algunes coses concretes de les botigues físiques. En el cas de les botigues físiques, una cosa que també ens dona lloc a moltes consultes i moltes reclamacions perquè moltes persones no ho tenen ben entès, és que si comprem un producte en una botiga física, a no ser que si està malament o no funciona el que sigui, ja vam parlar de les garanties i això sempre tenim aquest dret, però si el producte està bé i simplement no ens agrada o era un regal i aquella persona ja ho tenia, qualsevol cosa, i el que volem és retornar-lo, no tenim aquest dret per llei. No podem retornar productes que hem comprat, a no ser que estiguin en mal estat o no funcionin bé o hi hagi un tema de garantia. L'altra cosa és que hi ha molts establiments, cada cop més, que com a gest pels seus clients, com per tenir més clients com a gest comercial, fan aquesta política de que pugui retornar les coses. Com que és una cosa que la llei no l'obliga i la fan ells voluntàriament, doncs la poden fer en totes les condicions que vulguin. Pot ser que t'ho retornin en forma d'aval o no, o que et tornin els diners. Aquest val pot ser que tingui una determinada caducitat, que sigui per un any o per un mes. També el termini per retornar les coses pot ser 7 dies, 10 dies, fins i tot hem vist casos de 30 dies, 60 dies, però és una cosa que es fan voluntàriament. Per tant, compte amb això. En principi ha d'estar informat en cartells a la pròpia botiga, en la publicitat, en els tíquets, però si no ho tenim clar, preguntem perquè ens podem endur un ensurt amb aquest tema. També pensem que en les botigues no té per què estar rebaixat tots els productes que tenen. Pot ser que una part tinguin descompte i una part no. Mentre això estigui ben indicat i el consumidor que entra ho tingui clar, doncs no hi ha cap problema. L'important és que estigui ben identificats quins són els productes que estan rebaixats. Sobretot això comentaves en els establiments físics. En el cas de les compres per internet, que també s'ha d'anar amb molta cura, pel que fa al Black Friday i aquest Cyber Monday, que és el dilluns de després d'aquestes ofertes, sí, no? Sí, que hauríem de tindre en compte en aquest cas. Aquí, en aquest cas, el primer que jo recomanaria és comprar en pàgines de confiança. Pàgines de confiança perquè ja hi hem comprat anteriorment, perquè ens les han recomanat, que són conegudes, fem una mica de cerca per internet, perquè a vegades pàgines problemàtiques, fent una cerca una mica bàsica, ja trobarem amb altres persones que han pogut tenir algun problema. Per tant, pàgines que ens generin confiança. Un cop hem escollit la pàgina o tenim dubtes d'una pàgina, coses que ens poden veure si anem ben encaminats o no a l'hora de fer aquella compra, que la pàgina estigui mínimament acurada i mínimament ben feta. He vist moltes pàgines, per exemple, que hi ha una part en anglès, una part en castellà... Tot això ja ens ha de fer sospitar, exacte, de que no és una pàgina seriosa, que probablement és una traducció, que pot ser alguna estafa... També que hi hagi les dades d'aquella empresa, les dades de contacte.
que tingui preferiblement una adreça física. Això també ens dona molta confiança a l'hora de poder presentar una reclamació posteriorment o si passa qualsevol cosa. Això també és interessant. També que siguin adreces web segures, l'HTTPS i aquell candau que apareix a la part de baix del navegador. Tot això també són coses que ens fan pensar que estem davant d'una pàgina de confiança. Sempre pot sortir alguna cosa malament, però com més bé fem les coses, millor. També una altra cosa important, moltes marques ens envien enllaços perquè comprem amb les ofertes. Nosaltres el que recomanem és que no comprem seguint aquests enllaços, que moltes vegades sí seran reals, però altres vegades podem ser víctimes de phishing, que si cliquem allí en aquell SMS, en aquell correu electrònic, anem a parar a alguna pàgina que simuli la pàgina real i acabem posant les nostres dades i ens acabin estafant. Per tant, millor que siguem nosaltres els que posem l'adreça al navegador, els que fem la cerca i així evitem aquest problema. I també que a l'hora de fer una compra per internet, millor no utilitzar ordinadors públics, xarxes obertes, wifi, perquè com que en algun moment probablement haurem d'acabar ficant les nostres dades bancàries, doncs no hi ha la mateixa seguretat que si ho fem des d'un ordinador privat. Uh-huh. Hem d'anar amb molta cura, però sí que és veritat, com deies, doncs, que a vegades hi ha pàgines que són molt similars, que estan suplantades molt ben fetes i que podem caure en aquest parany. Exacte, passa cas, tant en botigues online, passa també en pàgines de bancs, per exemple, que t'envien un enllaç de phishing, un SMS, dient que has de fer algun tipus de gestió, cliques i realment, aparentment, et sembla que estàs a la teva pàgina bancària. Uh-huh. Si passa això, com que ja estaríem parlant d'un delicte, el millor és en primer lloc fer-ho saber als Mossos d'Esquadra, perquè ho hauríem de denunciar i ells també faran la investigació corresponent. I en tot cas, davant de qualsevol dubte o consulta, com sempre, doncs esteu vosaltres de l'Agència Catalana de Consum, en aquest cas doncs, des de la vostra web, consum.gencat.cat, i també a través de les xarxes socials, @consumcat. Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres, fins la propera. A vosaltres també, gràcies des de casa. Esperem que hagueu pres nota de tots aquests consells i detalls i que tingueu doncs, un bon Black Friday i ben segur amb aquestes compres. Fins la propera.